Tia, què és tanta gent? Però, què feu aquí? Què s'hi La fa? banyada. La vetllada. Però si no es fa la vetllada, si es va cancel·lar. Que no veieu que està avui l'escenari? Escolteu, heu vist el meu faristol? És que tinc un concert i m'he deixat el faristol amb les partitures i... Ah, ja, mira. Veus? Ui, ja veus? Bueno, vagi bé, eh? Tia, és que ara em foteu una mica de pena aquí, no? Voleu que està aquí algú? Sí. Bueno, va.